Vol dir que aquest govern és digne, que en aquest moment vagi a Europa millor. Desconec què hi fan, eh? No vull dir res, que no sàpiga. Però que vagi a Europa a l'assar aquesta anomalia, que un govern és digne en aquest moment tingui d'alguna de les espatlles, hipotèticament, des de 300 anys de presó, podria ser, crec que és un moviment intel·ligent. Ara, què hi fan? Què hi estan fent? No ho sé. Doncs coincideixo que hem d'esperar que s'expliquin. Ara bé, que l'anècdota no ens faci perdre de vista la categoria. I la categoria és que un govern legítim en aquests moments té damunt seu una espasa de 300 anys d'hipotètica presó, anant a les lluites en extrem, no? Vol dir que vagin a Europa a explicar aquesta anomalia democràtica, crec que és molt, molt important i imprescindible. Que maco és! Que maco és! Vostè creu doncs, que està més a Brussel·les per un tema de preguntar credencials o d'explicar anomalies que no pas per un tema de seu? Ho ignoro. Però jo crec que un president que té la responsabilitat de liderar un govern legítim, que en aquest moment, repeteixo, té al seu damunt una espasa de 300 anys de presó, crec que està obligat a anar a Europa a explicar-se i a denunciar aquesta anomalia. Això no vol dir que sàpiga més del que dic aquí. Marta, i Eulàlia, us demano una vegada de seguida, després, perquè tenim una connexió preparada i de seguida reprendrem el debat. Doncs,